Seguirem treballant perquè la Fundació Maragall abraci els diferents àmbits de la cultura i, si és possible, pugui també convertir-se en un punt de llum i de trobada de la ciutat. El curs que hem viscut, i potser el que viurem l'any vinent, ha estat molt intens, perquè també ho ha estat la vida de la nostra església i del país. La renúncia... Totes les conseqüències de la situació que tenim, no col·lapsi el sistema. L'austeritat, aquesta paraula que ara resideix al discurs públic, que no vol dir altra cosa que el que diu en Josep Maria, que és aprendre a viure menys del que estàvem acostumats, però essencialment viure amb el que es disposa i no el que es desitja. Una cosa és viure amb el que es desitja i una altra cosa és viure amb el que es disposa. El que disposem és amb el que aprenem a viure. I aquest és el principi d'austeritat. Això és famós perquè la senyora Angela Merkel ens ho predica, però en realitat al cristianisme hi ha una part d'aquesta austeritat que és intrínseca al pensament cristià.